Soc la Marta Casanovas i soc infermera del Taio. Actualment treballo a la planta d'hospitalització i també a la unitat d'hospitalització a domicili. Fa un any, durant l'últim curs del grau d'infermeria, aquest va ser l'últim rotatori que vaig fer i el que em va fer decidir quedar-me a treballar al Taio. Segons les teves preferències, aquí tens l'oportunitat d'escollir en quin lloc vols treballar entre tot el ventall de serveis i recursos assistencials que té el Taio. A més, abans de començar, et formen perquè puguis començar a conèixer el funcionament de la unitat i conèixer els companys. La feina que faig cada dia em fa sentir realitzada, ja que em permet ajudar els pacients estant al seu costat i el de les famílies. En el cas de l'hospitalització a domicili, tenim un tracte molt proper. Entrem a casa seva i podem conèixer de manera directa no només les necessitats assistencials, sinó també totes les socials i activar el servei que ens sigui necessari en cada cas. Tot plegat m'està enriquint molt i m'està fent veure la importància del treball en equip. De fet, durant aquest últim any, el nivell d'aprenentatge ha estat molt alt i en part és gràcies a tot l'equip de professionals. A la planta treballem amb la infermera referent i això ens facilita l'organització interna i l'assistència dels pacients. Aquí també he après moltes noves tècniques, com tot tipus de sondatges, cures, administració de medicaments. Primer necessitàvem molt més suport i supervisió, però gràcies a les companyes he guanyat seguretat i autonomia. Això em fa sentir professionalment molt satisfeta i em permet créixer dia a dia com a infermera.